El sindicat agrari Assaja ha celebrat els seus 20 anys de vida en un acte en el que s'ha repassat la trajectòria de l'entitat i també hi ha tingut cabuda les reivindicacions més recents del sindicat, com les que fan referència a la crisi que viu actualment el sector lleter. De fet, la presidenta celebra que dijous passat s'aprovés la llei de la cadena alimentària, que pot ser un pas endavant pel sector. Ara tenim eines que s'han de posar a funcionar bé, que fins ara no han funcionat. Ara tenim una llei de la cadena alimentària. El sindicat agrari Assaja ha celebrat els seus 20 anys de vida en un acte en el que s'ha repassat la trajectòria de l'entitat i també hi ha tingut cabuda les reivindicacions més recents del sindicat, com les que fan referència a la crisi que viu actualment el sector lleter. De fet, la presidenta celebra que dijous passat s'aprovés la llei de la cadena alimentària, que pot ser un pas endavant pel sector. Ara tenim eines que s'han de posar a funcionar bé, que fins ara no han funcionat. Ara tenim una llei de la cadena alimentària que és vinculant i esperem que quan s'ha sentit avui aquí que els preus de la llet és la ruïna més gran que hi pugui haver, doncs amb aquesta llei creiem que els que han quedat, que són molt pocs, tristament, puguin guanyar-se la vida, però refer-se del que han perdut ho veig molt difícil. L'acte ha reunit no només socis de l'entitat, sinó autoritats locals, comarcals i catalanes d'Acció Rural i Agricultura, un fet que, segons Pruna, és important per conèixer de primera mà com està el sector. La presidenta ha destacat moments històrics, com el mal moment viscut per les vaques boges, o bé la promoció de les mongetes del ganxet, junt amb el gremi de carnissers o gremi d'hostaleria del Vallès, que van fer un pas endavant en el consum de la varietat ganxet, més enllà de ser una denominació d'origen protegida. A més, d'altres fites històriques, com obrir la primera botiga online de Catalunya, del productor al consumidor, o bé el premi que van rebre recentment en ser essencials amb el confinament. Rosa Bruna també ha subratllat que des d'Assaja s'ha apostat per la innovació amb els productes quilòmetre zero. Hem apostat per la innovació amb els productes de quilòmetre zero i aquí tenim el jovent implicat i nosaltres el que estem més contents és d'aquest jovent que continua i que vol produir, transformar i comercialitzar. El futur. El futur està aquí. Pruna ha afegit que fent que els productes de proximitat no facin gaires quilòmetres de transport s'evita l'escalfament i les emissions de CO2 a l'atmosfera.